És sorprenent, no?, que una vegada més una pel·lícula que moltes de nosaltres hem vist doncs torni a omplir aquesta sala, que quedin persones fora, que per sort hem aconseguit habilitar un espai a la segona planta. Jo crec que ens confirma que el cinema de les dones ens interessa i el cinema fet per dones és avui més que mai actual. Breument, Paris was a woman, Paris era una dona. Per nosaltres, jo parlo en nom del Centre de Cultura de Dones Francesca Bonmaison, de la Bon, moltes de nosaltres, com artistes, cineastes, documentalistes, lesbianes, performers, ens vam inspirar amb aquesta pel·lícula, ens vam inspirar amb aquest període entre guerres, i aquesta pel·lícula va ser important, sobretot, perquè d'una banda és un documental fet d'una manera molt, molt exhaustiva, però de l'altra banda jo recalcaria especialment que el que fa és mostrar amb molta claretat l'atmosfera que es va viure a la riba esquerra del riu a París, aquella època, i ho fa de tal manera que et trasllada i a més t'inspira i et deixa clar que si París va ser una dona, Barcelona també va ser una dona, i tantes ciutats del món van ser una dona i segueixen sent una dona. Gràcies per haver vingut, gràcies a la mostra de films de dones, una vegada més, a Drac Màgic, a totes les autoritats que avui ens acompanyen, autoritats amigues. Jo us deixo amb elles i amb la presentació i realment és un plaer veure aquesta sala plena per venir a veure Paris was a woman, i és un plaer, benvingudes les directores, que com els he dit abans, realment és molt especial per nosaltres tenir-les aquí, perquè elles van ser motiu palanca de que avui moltes ens dediquem al que ens estem dedicant. Gràcies. Gràcies, Marta, per l'acolliment de la mostra en aquest dia de l'inauguració. M'agradaria començar per explicar-vos què ens espera la mostra de la 24a edició de la mostra, però com que ja sabeu que és llarga, que durarà fins a final d'any i que hi ha molts programes previstos i preparats, també entendreu que no us expliqui en aquests moments que ja portem 20 minuts de retard. Per tant, començo per les disculpes. El retard ha estat motivat perquè heu vist que hi ha hagut més gent de la que podíem acollir en aquesta sala i hem improvisat una sala al segon pis perquè es pugui veure també la pel·lícula, gràcies també a l'autorització de les directores que són aquí amb nosaltres. Per tant, us estalviaré la programació de la mostra, només dir-vos que ens agradaria que, igual que sou aquí, siguéssim a cada una de les programacions, a la Filmoteca a partir de demà, al Cinema Girona, a totes les seus territorials, perquè també estarem a unes 15 ciutats amb el programa itinerant de la mostra, i que sabeu que teniu menús cinematogràfics durant tot l'any fins al novembre, que no us oblideu d'anar-los seguint. La mostra, sempre ho diem, el dia de la inauguració és el que és, perquè hem treballat a fons durant aquests anys i treballem cada any per localitzar, per descobrir, per trobar les pel·lícules més interessants que ens donin aquesta visió de la creativitat cinematogràfica femenina. Però és el que és també perquè el propi equip de la mostra, al qual hem d'agrair, com sempre, a totes les dones de Drac Màgic i que estan treballant en la mostra el dia a dia, a tots els col·laboradors i col·laboradores de Drac Màgic que també són per aquí, i sobretot a les entitats amigues com la BONE, que ens acull avui, i sobretot les institucions. Per això, encara que sigui una formalitat que intentarem que sigui ràpida, voldria, i és un goig per nosaltres, tenir amb nosaltres tres persones que representen de les institucions que donen suport a aquesta mostra. En primer lloc, benvinguda la Sílvia Cassola, que és la que parlarà en representació de la Diputació de Barcelona de l'Àrea d'Igualtat i Ciutadania. Bé, bona tarda a tots i a totes. Benvingudes a l'espai Francesca Bonmaison, un espai de la Diputació que promou
a les polítiques d'igualtat arreu del territori i les totes les aportacions que fan les dones en diferents àmbits. Abans de començar us volia excusar el diputat delegat d'Igualtat i Ciutadania, que hauria agradat molt estar avui aquí, però ja ha sigut impossible per motius d'agenda, coses que passen, però us he de dir que estic molt contenta de poder participar, perquè jo em vaig criar, no? Diguéssim, la meva participació en el moviment feminista va començar visitant moltes de les pel·lícules que s'han fet al llarg d'aquests 24 anys a la mostra. Gairebé un quart de segle, jo crec que això és important i cal remarcar-ho i cal felicitar per l'impuls, que s'ha impulsat el treball de les cineastes i de la creació audiovisual femenina. I això és molt important, perquè d'aquesta manera se'ns acosta al públic moltes visions que si no, no seria possible amb circuits més comercials. Jo crec que això cal posar-ho en relleu i és molt, molt rellevant. Tot i que cada cop són més dones que també doncs, participen d'escoles de cinema, tan sols el 8% de les pel·lícules que s'han fet els últims anys han estat dirigides per dones. Jo crec que encara queda molt camí de recórrer i que tota la feina que fa la mostra és molt important en aquest sentit. És molt important perquè visibilitza l'autoria femenina, però també perquè promou la circulació de noves mirades no endocèntriques i perquè ho fa des d'un sector, el de la creació audiovisual i mitjans de comunicació, que és realment molt rellevant pel que és la creació de nous models, nous rols i nous valors. Jo volia acabar felicitant de nou aquests 24 anys, pràcticament un quart de segle de la mostra, i felicitar-vos per seguir persistint en aquesta plataforma d'expressió audiovisual per a les dones que ha contribuït, i molt, a la difusió del talent audiovisual femení, tant nacional com internacional. Felicitats. Ara té la paraula la Núria Balada, que és la directora de l'Institut Català de les Dones. Gràcies, Núria, per ser aquí. Bona tarda a totes. Presidenta de la BON, directores de la mostra, la Marta Selva i l'Anna Solà, assessora de la Diputació de Barcelona, regidora de l'àrea de Cicles de Vida. Al llarg d'aquests anys, com ja sabeu, doncs aquesta mostra que inaugurem avui ha contribuït molt en la difusió del talent audiovisual femení, tant a nacional com a estranger, posant a l'abast del públic creacions que d'altra manera no haurien arribat als circuits comercials. Des de l'Institut Català de les Dones us volem felicitar i animar-vos a continuar fent la feina que feu de divulgació, de reflexió i de foment de la creació amb mirada de dona. La direcció, la producció i el guió de les pel·lícules de Catalunya continua sent en mans d'homes, segons la dada del segon informe de l'Observatori Cultural de Gènere, que avui també tenim la seva presidenta, en col·laboració amb CIMA, l'Associació de Dones Cineastes i Mitjans Audiovisuals, la mitjana de participació femenina en aquests tres àmbits claus de la producció del 2005 al 2012 és del 98,8% de participació. És clar, doncs, que el món audiovisual no és un espai suficientment compartit per homes i dones. Les dones hi estan infrarrepresentades. El cinema té un poder i una influència molt gran en la formació emocional de les persones i del comportament de la ciutadania. La mirada masculina ens sembla i ens ha semblat i ens sembla a voltes la mirada universal. El fet que en el cinema no es mostri les dones o es mostrin d'una manera estereotipada no contribueix a avançar socialment en la igualtat efectiva de dones i homes, sinó al contrari, contribueix a empitjorar la situació de discriminació de les dones. La baixa representació de les dones en els mitjans audiovisuals és un problema social i també polític. Sens dubte, cal promoure una imatge no esbiaixada de les dones més reals als mitjans audiovisuals, que contribueixi a dignificar la imatge pública de les dones i ajudi a crear personatges elements de referència a noves generacions. Avui inaugurem la mostra de films en París i la dona i veiem reflectides unes dones que aspiren a ser independents professionals en el París d'avantguarda de principis de segle. Però, en canvi, quan pensem en l'avantguarda a França, ens venen al primer al cap noms masculins. És a dir, les dones han aconseguit moltes coses, però sembla que hi hagi un interès en no visibilitzar les seves fites, la seva història. Un film com aquest és una joia que ens permet refer el passat i reinterpretar el present des d'una mirada femenina. Tanmateix, el que decidim contar i com ho expliquem és definitori en la creació cinematogràfica, perquè les pel·lícules abastin la mirada i la complexitat de les dones
perquè podem superar la concepció androcèntrica que teixeixen moltes de les relacions humanes que trobem a les pel·lícules, que cal que hi hagi més dones que creïn i tinguin llocs de responsabilitat en la indústria del cinema. Moltes gràcies. I per acabar aquests parlaments, té la paraula Laura Pérez, regidora de l'àrea de cicle de vida, feminismes i LGTBI de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies, Laura. Bé, bona tarda, última intervenció institucional. Ja. Gràcies per la paciència, gràcies per invitar-nos. Crec que és molt important doncs, compartir espais com aquest, amigues, representants també institucionals de l'ICD, de la Diputació. Unes línies una mica en plan poeta, si m'ho permeteu, però seré breu. Deia Lefebvre que la ciutat és, per sobre de tot, un producte social i és, a més, un espai de producció privilegiat. Sovint tenim i podem apreciar la ciutat d'una forma, com ja deien les companyes i s'avançaven, amb aquesta mirada androcèntrica que tant ens marca la manera de sentir i de viure la ciutat i que a més és una visió i una mirada que hem après des de la nostra infància i que és una mirada que ens assalta sempre en un primer moment quan mirem la ciutat a certa distància i quan ho mirem des d'un pla llarg i des d'un pla estàtic. I és per això que és important apropar el focus i que és important respirar els carrers i agafar l'essència dels racons i entrar a les cases i entrar als patis i respirar i trobar els trossos d'aquesta hair story, d'aquesta història que és nostra de les dones i que també impregna la ciutat i que també fa bategar la ciutat, històries que normalment són desconegudes i potser encara són inconexes, però que sempre han estat allà i que avui les podem conèixer gràcies a feines complicades, a feines ingents i amoroses moltes vegades del que podríem dir gairebé arqueologia de la ciutat com el document que avui, doncs gràcies a aquesta feina ingent de la Greta Schiller i de l'Andrea Weiss, inaugurem aquesta mostra avui, una mostra que volem felicitar per la seva feina, pels 24 anys. Aquesta història de les dones de París de principis de segle o aquest tros d'història de París feta per les dones que no veiem gaire més als museus de la ciutat, de cap ciutat, ens està donant avui valioses lliçons. Nosaltres ens hem fet fortes quan hem fet també aliances entre nosaltres i aliances amb altres dones des de la complicitat i des de l'amistat. I per això volia fer avui i acabar doncs, fent una associació d'idees del per què estem avui aquí. Crec que no és casualitat que aquest acte s'estigui fent a la Bonmaison, no és casualitat que estem presentant un cicle de cinema de dones, fet per dones, i en concret una peça inaugural de luxe feta per dones artistes sobre dones artistes. Aquí a la Bonmaison, on les dones obreres d'aquesta ciutat també a principis de segle es van ajuntar per aprendre oficis i probablement també al darrere n'hi ha històries intenses de rebel·lies i d'anada tornada als tallers d'ofici de la Bonmaison. I avui per això també estem teixint aquí relacions que de vegades són institucionals però d'altres vegades també ens parlen dels nostres efectes, de l'amistat. Es deia que París era dona, avui també tornàvem a dir, com s'ha dit moltes vegades, que Barcelona també ho és, per la seva empenta, per la seva creativitat, per la seva rebel·lia també. I avui siguem conscients que estem en un dels espais referents de la Barcelona dona i de la ciutat que ens explica l'altra hair story, que és la Bonmaison. Per això agrair que ens han obert les portes una vegada més, també per produir i per aprendre en sororitat, teixint línies pont entre les institucions, entre les dones d'aquesta ciutat, també entre orígens divers, també entre diferents generacions i sabers diferents. Només volia remarcar, no és casualitat que avui ens trobem aquí i estem aquí perquè hi ha dones que també estan cuidant aquest espai i que ens cuiden i que ens conviden a venir. Per tant, gràcies també a totes elles, gràcies a la mostra per acollir-nos també com ho heu fet sempre. Moltes gràcies també. Però jo seré realment breu, només vull explicar un bucle.
el bucle que és el per què la Mostra Internacional de Films de Dones programa 20 anys després de la seva producció Paris Was a Woman, i la programa perquè som partidàries de que és necessari anar generant espais de retrospectiva per tal de que el cànon de la memòria finalment quedi contaminat per l'experiència dels feminismes i per l'experiència de les dones. Es tracta de que defensem les retrospectives, defensem el rescat de les pioneres, a la vegada que estem defensant també i buscant tots aquells materials que puguin anar marcant les noves línies de producció de l'àmbit, dins de l'àmbit cinematogràfic i de la creació de les dones. Però voldria sobretot també vincular aquest acte a això que s'ha dit reiteradament per part de totes les representants de les institucions en relació a l'existència de tot un circuit de complicitats que han fet que en aquesta ciutat es visqui també un espai de comunitat i de comunitat política. Per la Mostra no és indiferent, sinó tot el contrari, ens sentim partíceps i volem també que aquest acte s'assumi a la difusió de les jornades que tindran lloc el mes de juny i que tenen per nom Radicalment Feministes, que són les jornades que s'estan organitzant i impulsant des de l'espai de Cala Dona. Aquestes jornades que tindran lloc el 3, 4, 6 tenen un pròleg al qual us convidem, queda bé, això? Un pròleg al qual us convidem a participar també, ens conviden a participar, elles no han volgut venir, però jo ho explico, han volgut pujar, que és l'acte que tindrà lloc el dia 7 de març al Paranimf de la Universitat de Barcelona, d'alguna manera recordant aquell acte fa 40 anys en què el moviment feminista es va expressar radicalment i expressament per tal de dir la seva des de la perspectiva del que suposava la restitució dels drets d'això que després anomenaria transició democràtica. No m'allargo més, moltíssimes gràcies de veritat per la vostra presència aquí, per haver omplert avui això, i passo la paraula a les directores de la pel·lícula Paris Was a Woman, que ens han acompanyat al llarg de tot el dia, que estan també sorpreses i contentes de poder participar de la retrospectiva d'una pel·lícula que per elles és també una pel·lícula dintre del que és la seva llarga producció, una pel·lícula especialment estimada i especialment volguda. Crec que així és, i entrem. Rachmatic, who have kept the women's film and feminist film alive for, what, almost 30 years maybe, around 30 years, and that it is always a special pleasure to be a guest of this festival. We've been here many times with films, and it's always a fabulous audience, and I really look forward to a fantastic discussion. Moltes gràcies. Voldria agrair per endavant les dones de Grau Màgic que han mantingut vius les pel·lícules feministes per, crec que deu ser uns 30 anys ara, 24, i també voldria dir-vos que mentre vivíem aquí algunes vegades assistíem a les sessions del Festival de Cinema de Dones, sabem que el públic és un públic molt interessant i per tant estic esperant l'oportunitat de, després de la pel·lícula, discutir-la amb tots vosaltres. And I just want to add, we're really thrilled that there's so many of you here to see our 20-year-old film. It's wonderful that the festival is showing it again on the big screen. It's just one more reason of many why we love Barcelona so much. And we look forward to talking to you after the screening. Thank you. Només hi voldria afegir que estem realment molt, molt, molt contentes de veure tanta gent aquí per veure una pel·lícula que fa més de 20 anys que ha estat feta. I per això és encara més especial poder-la veure amb una pantalla gran i igualment també és una raó més per estar contentes d'estar a Barcelona i per estar esperant l'oportunitat de discutir-la i de parlar amb vosaltres de la pel·lícula quan s'acabi. Gràcies. Hi
hi ha una persona que és essencial en tota la mostra, moltes i molts de vosaltres la coneixeu, que és la Núria Pujol, que ens fa la traducció. Si us sembla, comencem el debat o el que podria ser també les intervencions més llargues que puguin fer ara Andrea Baix i Greta Schiller. Jo abans de passar-los la paraula, evidentment, fer aquest visionat 20 anys després, jo no sé si encara està a la sala, però he de reconèixer que aquesta pel·lícula la va descobrir a Berlín. La Victòria Vila està per aquí encara o ha marxat? Ja que ha d'haver marxat. Bueno, la Victòria Vila va descobrir-la a Berlín, amb l'Anna Solà, la Victòria i jo, i l'Anna i jo anàvem a veure pel·lícules infantils perquè estàvem, bueno, per una productora, per una distribuïdora que es deia Imatge en aquells moments. I ella aquella tarda descansava i se'n va anar a veure en una sala petita, en un screening, i quan ens vam trobar diu, acabo de veure una pel·lícula meravellosa, una pel·lícula fantàstica de lesbianes. És a dir, ella va dir lesbiàtiques, però... Dic, per la mostra segur que ens va bé. Total que... El que vam fer, no era per la mostra, llavors li vam presentar la persona responsable del Verdi, es va esperar els Verdi, i va estar durant 4 mesos en cartell, cosa en aquests moments impossible que pogués passar. Jo vull agrair-los i d'elles que avui estiguin aquí, que també hagin mantingut en bon estat aquesta pel·lícula, que elles estiguin amb ganes també de poder parlar de la pel·lícula i de compartir-la amb les audiències, amb unes audiències que, com han pogut veure, estan renovades i tenen ganes i participen també del que significa avui aquesta pel·lícula. I després, una última consideració, que quan he presentat abans les jornades de Radicalment Feminista i les jornades del Paranimf, volia explicar, passa que he anat molt ràpida perquè entenia que teníem ganes totes de veure la pel·lícula, el fet que, de fet, la mostra és també el resultat de tot aquest conjunt de complicitats. Quan apareix la mostra apareix en complicitat amb Caladona, en complicitat també amb la xarxa, complicitat que s'ha anat mantenint, que s'ha anat ampliant, també amb la participació institucional i sobretot també amb aquest espai i amb el Centre de Cultura de Dones Francesca Bonmesón. Per tant, hi ha tot també una corrent sanguínia, una corrent de comunitat política i de comunitat també de cultura que existeix a Barcelona, com també, i ara ho parlàvem amb la regidora, havia existit a la Barcelona dels anys 20 i a la Barcelona dels anys 30. Història que, evidentment, cal rescatar encara i hi ha hagut molt treball, concretament treball ingent pel que fa sobretot a la historiografia a partir de la postguerra dels 50 fins ara, treball ingent fet per la historiadora o la historiadora Isabel Segura. Bé, no, jo ja no dic res més i en tot cas passo la paraula amb elles perquè puguin explicar-se en relació a la pel·lícula i l'experiència de veure aquesta pel·lícula amb un públic d'unes 400 o 500 persones, com si fos un estadi de bàsquet. Before we talk about the actual film, I just want to say you can see in the film how important then the small publishers were back in the 1920s. So I just need to mention that my book, Paris Was a Woman, Paris Era Una Mujer, is also published by a small press, Editorial Legalis, and they're selling it in the lobby in case you're interested. So I just think I want to say again, small presses, they're so vital to culture and they're so important for ideas to come through. So I just want to say I really appreciate them and I hope you support them. Abans d'entrar a parlar de la pel·lícula, volia comentar-vos que, com ja heu vist, la importància de les petites editorials a l'hora de donar
parts of Paris as a place, as a city with different gathering places. It reminded me of how much looking, doing the research, looking for images to tell the story, and also many times I just took my 16mm Rolex in black and white and just went and did, you know, impressionistic images of Paris today, which totally blend with the archive. But how it was like a treasure hunt. It was so much fun. And it was so much fun to edit. I edited it on 16mm. And it was just so tactile. It was really like putting together this piece of a great big puzzle of humanity, of lives. It was just so much fun. It was just, I felt just as much fun watching it. It was incredible. No recordo la meva vegada que vaig veure la pel·lícula en públic, diguem, però ara, pensant-hi, mentre estava allà darrere, recordava veure-la i veure com havien teixit les vides de les persones que hi apareixen, o la ciutat de París com a tal, o els llocs on es reunien. Finalment, recordava com va ser buscar les imatges pel documental. I com hi havia un moment en què senzillament sortia una càmera de 16 i feia fotografies o rodava trossos en blanc i negre que després barrejava el material, els arxius. No sé, només era això, recordar com van construir aquest trencaclosques d'imatges a partir de totes les que vam trobar als arxius, més les que anàvem composant, i com amb això vam fer un tapís, una descripció com a... It was like following a thread, all these different threads, creating a great big ball of yarn, which was all the different research, and then unraveling it and weaving it into a story. But, of course, having Andrea do the research was a gift. And one of the stories, a young man talked to us before the show about doing the research, and I remembered how you never know what one thing is going to lead to the next. And there was really nothing in the archives that linked Sylvia Beach to anything. Her name was never in the cards, in the database. That time it was physical cards in the place that you went and pulled the drawer out and looked at it. And but Andrea found in her personal papers at Princeton University a receipt for a TV show that she had been interviewed on, Malcolm Muggeridge. And that, and then she called the TV station in England and said, you have this interview with Sylvia Beach? And I said, no, no Sylvia Beach. There's nothing Sylvia Beach in our archive. She said, okay, look for James Joyce on this date. And of course, it was only James Joyce and Malcolm Muggeridge. And even though she was the person with the information, her name wasn't even on in the archive. Probably still isn't. They probably still didn't update it. But that became such a cornerstone, such a crucial piece of the film, and it was just because, you know, Andrea never gave up, and it was just, and somehow that made me think, like, I think even today, especially now that we've gone into the digital age, everything is just tossed out. It's just save your stuff, label it, make sure it gets saved, put somewhere, because someone in 50 years may want to make a film about your time, and then, you know, that's just so important. De fet, el treball de documentació era com anar estirant fils per construir aquest tapís. I de fet no saps mai quan fas aquesta feina per on et sortirà una història. Com ens va dir una de les persones dels arxius que vam consultar, no saps mai què et portarà a quina altra cosa. Per exemple, Sylvia Beach, quan buscàvem material sobre ella, hi havia llocs on ni tan sols no hi havia una targa amb el nom Sylvia Beach corresponent a la documentació de què es disposava en aquell arxiu. En aquell temps les targes eren físiques amb el nom de Sylvia Beach.
potser encara no han ni canviat la informació d'entrada d'aquesta informació. Per això, trobar aquest rebut i després l'entrevista va ser una fita molt important en el documental. Però va ser perquè l'Andrea no es va rebre exactament. I sobretot ara que estem en una època digital que sembla tan fàcil i tan fungible tota la informació que remenem, sobretot guardeu les coses, poseu-li etiqueta. No sabeu mai si d'aquí 50 anys algú voldrà fer documentals sobre la vostra bonica. And also we were fortunate in that the women themselves had a sense of trying to keep the other women in the history, because for example, the interview with Sylvia Beach was not about Adrienne Monnier, or about Sylvia Beach, it was about James Joyce or Hemingway. But Sylvia Beach mentioned Adrienne Monnier, and when Janet Flannery was interviewed, it was only supposed to be about Picasso, but Janet Flannery mentioned Gertrude Stein. And these women tried to make sure that the women were acknowledged. So if they hadn't done that, we may have found these interviews, but none of the women would be really part of it. It would all be interviews about the men. I mean, the questions the men interviewers asked were always only about the men, and the women being interviewed inserted their own stories into it. De fet, vam ser afortunades perquè les mateixes dones de les que parlem en el documental tenien aquest sentiment de mantenir o de deixar clar el paper de les dones en la història que elles estaven fent. Quan Adrienne Monnier, per exemple, apareix en una entrevista, i la cita Sylvia Beach, és una entrevista en la que pregunten per Joyce o per Hemingway, però Sylvia Beach aprofita per parlar d'Adrienne Monnier. O, per exemple, quan Janet Flannery parla de Gertrude Stein. Són dones que es volen reconèixer unes a les altres, és a dir, volen deixar constància del paper que les altres també juguen en una història comuna, perquè naturalment les entrevistes que els hi feien no eren entrevistes sobre dones ni relatives a cap feina de dona, sinó entrevistes sobre Joyce o Hemingway, és a dir, entrevistes sobre homes o temes de dones. Vol fer una apreciació o pregunta? Ningú vol comentar res? Bueno, no, yo solamente querría decir que a pesar de que es una... Gracias. Hola, yo solamente quisiera apuntar que a pesar de que es un documental grabado hace 20 años, tiene la vigencia de que incluso la mayoría de las mujeres de las que se hablan en el documental siguen sin ser conocidas. Yo diría que la mayoría de la gente que incluso ha visto hoy la película, habrá muchas mujeres que no había escuchado sobre ellas. Así que tiene esa vigencia y es una fortuna pues, conocerla. Y también tomar en consideración que la selección que hicieron de las mujeres de las que nos hablan es eso, una selección, hay muchas más. Incluso en la introducción del libro París es mujer, París era mujer, mencionan algunas otras como Angelina Beló, que fue una gran ilustradora, que también vivió en esa época en París, y así como ella, pues muchas otras. Hola, buenas tardes. That's one of the differences, I guess, when you're writing a book or when you're making a film. Because in the book, I had the liberty of bringing in many more names and many more stories. In the film, we had to make some difficult decisions about which women to include. And in fact, when we were trying to raise the money to make the film, many times we were told, you can't make a film about that many people. You pick one. Pick one woman, Gertrude Stein. Okay, Gertrude Stein. And we said, no, it's a community. We want to make a community. But, you know, so they wanted, you know, we wanted it to be the entire community, but we had to contain it because the process of making a film is so different from writing a book where you can't just, you know, add another chapter or go in another direction. It really needs to hold together. So in the end,
pretty much we were guided by the principle of the women who really created there weren't institutions, but because they were very alternative, but the places, the networks, the places that made the culture possible. So the bookstores, the salons, these things that really held the community together. And the other guiding principle was we really wanted to use a lot of their letters to each other. So the women who were most constantly, the sort of broadest network of women who were writing to each other, so we could use their letters as, you know, and their correspondence as a basis. We pretty much chose them on that basis. But certainly there are many, many, many more women we could have included. And also, I suppose, the fact that we're American and we were drawn to this idea of Americans living in Europe, quite a few of them are American. Yeah, we like the idea that les diferències entre fer un llibre o fer una pel·lícula són precisament aquestes, per exemple. La llibertat que dona poder anar afegint històries a un llibre no és el que tens en una pel·lícula on has de prendre decisions complicades, diguéssim. No t'has de centrar en unes quantes dones, perquè a més, quan estàvem buscant finançament ens deien però aquí teniu molta gent i aquí heu de triar una dona, aquest que us faig que poseu. Però nosaltres insistíem en que no volíem reflectir que érem una comunitat. I bé, és diferent, és dir, pots afegir un capítol o anar en una altra direcció, però vaja, realment la guia, el criteri amb el que vam escollir aquestes dones i no altres, que n'hi havia, ni eren moltes, va ser, en primer lloc, que volíem reflectir com no les institucions que es van crear, perquè en realitat era una xarxa molt alternativa, però precisament això, els llocs, o les xarxes, les llibreries, els salons, eren llocs que possibilitaven la cultura d'aquell moment perquè els posaven a la gent en relació en aquells llocs. No? I també, per altra banda, vam triar dones que haguessin mantingut una correspondència entre elles perquè en volíem basar en aquesta correspondència. So I just said we were drawn to the idea of Americans doing something positive abroad. I l'Andrea comentava que també, sent elles americanes, potser es van centrar més en les figures americanes d'aquell moment. I Greta afegeix que, de fet, els interessava explicar que els americans a vegades estan volant a fora de les fronteres i fer coses positives. Jo volia reiterar l'agraïment, perquè ara, un cop tornar a veure, penso que és fonamental la nostra genealogia, no? La nostra genealogia personal i la nostra genealogia política, també. I m'agradaria preguntar-los, per aquesta perspectiva històrica seva, no? O sigui, 20 anys després, per mi, veure-la ara té connotacions importants, 20 anys després, per elles, com a realitzadores, quines connotacions, quin sentit, quina dimensió política té, no? en aquest moment històric, no? En aquesta situació complexa d'aquesta Europa, d'aquest París, per elles, no? Tant a nivell personal com a nivell polític, quina dimensió agafa ara, en aquests moments? Yes, but in personal search. I was actually thinking where wish Janet Flannan were alive to write about what's happening now with the refugees and the economics and the, you know, the various problems of holding the EU together. I was actually thinking she would be, I wish she were here to comment on that. I'd love to hear her insights. I don't know if there's a direct relationship to the politics or the culture. But I would say that there is something, like if you go to the documentary festivals of Berlin, there is something happening, which is that there's a new generation of young women in their, you know, 20s, 30s, and 40s who are making really good movies
about really strong people, really strong female characters. And this is totally new, you know, about contemporary lives. And maybe history, I don't know, it's hard to get money for history now because it's archived and read the research. No one wants to fund the research. But there's definitely a new generation of people, and I like to think maybe that this movie has done some inspiration of people that to create their own work about women's lives today, as well as in the past. De fet, m'he plantejat algunes vegades que m'agradaria que Janet Fine fos aquí ara per comentar el que està passant amb l'economia, amb els refugiats, amb la possibilitat de mantenir junts a la Unió Europea o no. La veritat és que l'estona és l'enyoro perquè m'agradaria saber què en pensa ella. Per altra banda, tot aquest aspecte més polític o cultural de la feina que pot fer una directora, sobre això no ho sé molt bé, no n'estic molt segura, però la impressió, per exemple, quan vas a festivals de documentals o quan vas al Berlinale i veus dones de 20, 30 o 40 anys fent molt bones pel·lícules amb personatges femenins molt interessants que reflecteixen molt bé les vides contemporànies de les directores que han fet la pel·lícula i de la gent que la va veure. Penso que potser ara, en aquest moment, no hi ha diners, la gent no vol pagar recerques històriques ni té diners perquè ningú faci una recerca arxivística com cal, però que aquestes dones estan explicant les vides de les seves contemporànies. I penso que si la nostra pel·lícula les va inspirar en certa mesura a fer això, a ser dones que parlen del que fan les dones, doncs n'estic molt content. Sí, me ha encantado, la película no la había visto. Y una cosa que me parece extraordinaria es que transmite muy bien el tejido complejo entre todas esas artistas, escritoras, etcétera, mujeres, y al mismo tiempo lo sitúa muy bien en el terrible siglo XX. Y lo que Greta decía ahora, la alusión a los refugiados, después de la Segunda Guerra Mundial, fue la instancia más terrible de refugio, de desplazamiento, de destrucción. Pero lo que quería preguntar es algo más específico, ¿hasta qué punto Simone de Beauvoir tenía noción de la existencia de toda esta red, este tejido de escritoras, de Gertrude Stein, etcétera? O eran dos mundos muy, muy distintos, muy separados, ¿no? But the
male, I think. Women came, Gertrude Stein and Natalie Barney came in the very first years of the century, and most of the women stayed much longer than the 20s. Some left when the war broke, but many stayed until the 60s and the 70s. So this notion, this focus on the 1920s, the Roaring Twenties, is the experience of the, most of the male expatriates who went to Paris, but it really is not the experience of women. La veritat és que crec que centrar documental d'avui al voltant dels anys 20 és una catalogació que es correspon molt amb els homes que van formar part d'aquest grup o estaven al voltant d'aquest grup, que eren expatriats americans que vivien allà, però moltes dones, Gertrude Stein, per exemple, eren allà des de principis de segle, i a diferència dels homes no en van marxar quan va esclatar la Segona Guerra Mundial, moltes s'hi van quedar i eren allà encara als anys 60 o 70, de manera que aquesta catalogació o aquest focus en els anys 20 per aquesta generació correspon més als homes que als dones. No pretenia fer un d'això, està culpa de la Marta, eh? És un vot al cap, no pretenia intervenir. No, but I want to say also to that, part of the reason women's experience was as expatriates in France was so different was because they had no place to go home to, most of them, because they couldn't live the kinds of lives they wanted to live back in their hometowns. And so they created their family, which was each other, and they had really, couldn't live their lives anywhere else. De fet, un dels trets que diferencia les dones d'aquests grups expatriats dels homes és que elles no tenien un lloc on tornar i portar la vida que havien aconseguit. És a dir, elles no podien tornar a casa a viure com vivien a París i van crear les seves famílies allà, a diferència dels homes, que sí que es podien plantejar tornar i viure com vivien. No vaig aprofitar jo que tinc el micròfon per donar les gràcies, per dir que m'ha agradat molt, per dir que aquí amb la Montse Otero ens hem fet mirades perquè justament nosaltres estem molt interessades en recollir documentació, en anar recollint el centre de documentació de cada dona, i aleshores quan elles han dit que s'ha de guardar tot, doncs això ens ha donat de dir ho estem fent bé, ho hem de fer-ho, i bueno, doncs recordar-vos que aquest és un altre fil o un altre vincle, no? Ara que, vull dir que ara potser també ens toca això, anar recollint i anar ja no veient, ara que hi ha coses de les quals ja fa 40 anys. I was wondering what the reception was like of the film when you came out in 95, because when you now go to Paris, it's all part of a touristic landscape, you know, we discover the house of Sylvia Bisque, there's a huge sign outside and it's on the maps and everything, but I'm just wondering whether that was more hidden still and whether you made that accessible to people through the film. Thanks for asking that question, Cosima. She's one of the new young filmmakers I was talking about, creating work, women creating work. We were really blown away by the reception. I just did not expect the film to be such a success around the world. I mean, where it ran in cinemas for weeks, for months, in many cities of the world, and still has a very active life
on Netflix and video on demand. But it was, you know, it was one of the last movie I made on 16mm, edited and distributed on 16mm. And about 6 months after the film was released in New York by Zeitgeist, they said, oh, we should have blown this to 35. There's so many cinemas that can't show 16 that would want to show it. But, you know, so that was a marketed success, I guess. Was that the question? She can answer the rest. I mean, the other thing you didn't mention is it was actually kind of the end of the 16mm, you know, it didn't exist really anymore. So we made it on in a medium that no longer existed soon after. But as far as, you know, today you can go around Paris and look for the places and so on, not really. I mean, not really. Like, for example, I haven't been there really recently, but the last time I was on the Left Bay, it still had a plaque outside of the old Shakespeare Company that said Ulysses was published here. So in some way, and you didn't mention, you know, what else. So in some ways, yeah, we were very happy and excited about this enormous response to our film, but in some ways it didn't have as much impact in changing things as we would have liked. But you can still use the book in all the places. Gràcies, Cosimo, per fer la pregunta. Eres una de les joves cineastes que està treballant a l'Escara amb la Feria. I, de fet, la pel·lícula ens va donar moltes sorpreses. És a dir, no esperàvem que tingués l'impacte que va tenir, que estigués tantes setmanes en cartell, en segons quins cinemes, que la mantinguessin tant i que se'n parlés tant de la pel·lícula. També és veritat que la vam fer amb 16mm i de vegades miràvem i dèiem la podríem haver fet en 35 perquè hi ha molts cinemes que la podrien haver projectat en 35. I afegia l'Andrea que efectivament van fer una pel·lícula en un mitjà que estava morint en un suport, en 16, que en aquell moment s'estava canviant. I respecte a això d'anar a París i de que la gent li pugui haver descobert o presentat alguna cosa nova, doncs home, fa temps que no he estat a París, però la darrera vegada que vaig estar a davant de la Shakespeare & Company hi havia una placa que deia aquí es va publicar l'Ulisses, però no hi havia cap esmena, si s'hi ha dit. De manera que la nostra pel·lícula sí que va tenir un impacte, diferent fins i tot, més gran del que ens pensàvem, però tampoc no va tenir el que volíem o el que hauríem pretès, que és que la història hagués canviat per en aquests aspectes i no ho va fer. Sentir de feina. Escolta, moltíssimes gràcies a totes, si us sembla. Elles ara passaran a l'estand de la llibreria Pròleg, que ens ha acompanyat també aquesta sessió, i si daran exemplars, si alguna de vosaltres voleu posar-s'hi. Moltes gràcies.